L'evolució de la infermera familiar i comunitària al llarg dels anys ha sigut espectacular. Jo diria que ens n'hem d'anar a la reforma d'atenció primària, que ja fa ara 30 anys, que es van incorporar en els centres de salut tenint una consulta pròpia, a més, i fent tot el seguiment de malalts crònics o que tenien una malaltia crònica. Però jo destacaria quasi en els últims anys, quan ja s'ha implantat l'especialitat d'infermeria familiar i comunitària, que ja hi ha 3 promocions, hi ha infermeres que estan treballant, hi ha especialistes, i que jo crec que en els darrers anys o en els propers anys aquesta evolució serà molt més gran. I jo aquí remarcaria el treball en equip. Jo penso que a l'atenció primària un dels puntals imprescindibles i que han sigut més grans, que han fet créixer la primària, ha sigut el treball en equip. Cada professió ha d'aportar la seva part de coneixement per beneficiar-se al pacient, amb la qual cosa no s'entén la infermeria familiar i comunitària sense tota la resta de l'equip també. Sí, mica en mica, en aquests 30 anys que la infermera d'atenció primària ha estat a les consultes, mica en mica l'usuari l'ha vist més com un referent de salut en quant a tot el que és malalties, de seguiment de malalties cròniques, amb tot el que és programes de prevenció i promoció de la salut també, en tot el que són programes, per exemple, relacionats amb la infància i l'adolescència, com és el programa de salut i escola, molt potent aquí a Catalunya, com també ha sigut tot el que és l'atenció domiciliària, és el referent de l'atenció domiciliària per excel·lència, l'infermera que treballa en els centres de salut. Tot el que és la prevenció i la promoció de la salut, la infermeria té un paper cabdal i fonamental en els centres de salut. Jo aquí ho definiria en 3 grans blocs. El bloc de la pediatria, tot el que és infància en salut, amb el programa de prevenció i promoció de l'edat pediàtrica, que és el desenvolupament del nen, i aquí també entraríem tots els programes de salut i escola, salut escolar, etc. Després un altre gran bloc seria l'adultesa, la persona tant si és sana per previndre malalties o si té algun tipus de malalties per previndre complicacions. I el tercer gran bloc jo el posaria ja a l'atenció comunitària, que és recuperar tots aquells programes i recursos que estan a la comunitat, introduir-los dintre de l'atenció primària per aprofitar-se'n d'aquells recursos que hi ha en tota la comunitat, introduir la salut pública i comunitària dintre dels centres de salut.